tothom, sigueu benvinguts i benvingudes. En primer lloc, agrair l'assistència a tots els assistents, a la família, als amics, a totes les entitats que estan presents, a tot el consistori també que ha pogut vindre aquí, especialment també els exalcaldes, el Miquel Camacho i el Ramon Royes, que estan també presents. En definitiva, a tots els que estan coneixent i han volgut vindre a celebrar aquest dia especial avui aquí en record i en homenatge a la Teresa Salat. Nosaltres vam rebre la trista notícia, com tots, el dia 13 de l'11 d'agost. El dia 13, quan ja estàvem el diumenge... s'ha arreglat ja. Al? Sí? Se'm sent ara ja? Se'm sent? Sí? Vale, perfecte. Doncs, com em deia, agraint a tots els assistents aquí, també especialment, que abans me l'havia deixat als campaners, per aquest toc d'homenatge que acabin de fer abans de començar l'acte. Res, però ens estan dient que el dia 13, l'11 d'agost vam rebre la trista notícia de que la Maria Teresa Salat ens va deixar. A mi particularment va ser un cop molt fort perquè tenia previst ja començar ja al mes de setembre els preparatius, el disseny de lo que era el mil·lenari de Cervera, en el qual la Teresa Salat hagués tingut un paper o estava reservat un paper molt important. El temps no ens va poder fer-nos conèixer. Res, llavors, a partir del dia 13 d'agost, que dos dies després, a la representació del Quaderns de Sant Magí ja vam decidir fer la proposta pública de que faríem filla predilecta de Cervera, per tot el seu reconeixement, que després ja com els diferents assistents que intervendran podran fer pala de la seva figura. I res, volia ser molt escuet, perquè també quan vam estar parlant amb el Lluís al mes de setembre, no sé, quan va vindre el desfaig també, vam dir, volem fer un acte, vam estar explicant tot l'acte de l'homenatge a la filla predilecta de la Teresa Salat, però vam dir, sobretot, una cosa que sigui senzilla, també com era la mateixa Teresa, que no volia tampoc grans floritures, però sí que una cosa que fos digna i que fos digna de la seva figura. Dit això, faig pas a la lectura de la proposta que vaig portar com a pa en cap al ple, que va ser una proposta del 9 de novembre, on vam portar ja ple d'aprovació el dia 20 de novembre, si no m'equivoco. Atès a la concessió del títol de filla predilecta de la ciutat de Cervera, és la categoria més gran entre les decisions que pugui fer la pairia de Cervera i només pot recaure en persones nascudes a Cervera, la trajectòria personal i o professional mereix el reconeixement i agraïment oficial, les activitats dels quals hagin adquirit ressonància nacional o internacional, destacant-se en els camps de les arts, la cultura, la història, les ciències, les lletres, l'esport, etc. Atès que la senyora Maria Teresa Salat Noguera, nascuda a Cervera l'any 1946, compta amb una extensa i dilatada trajectòria professional al voltant de l'art i la seva divulgació, i essent professora d'Història i Història de l'Art a l'Institut Antoni Tarroja, professora de la UNED, directora en els inicis del Museu Duran i Sant Pere, col·laboradora de l'Arxiu Històric Comarcal, membre coordinadora de la secció d'Història del Centre Municipal de Cultura, membre del Patronat Municipal Duran i Sant Pere, autora de nombroses publicacions d'art, història i patrimoni de Cervera i la comarca, impulsora de projectes i activitats culturals, membre de les nombroses entitats i associacions de la ciutat on amb rigor divulgació deixava la seva empremta i la passió per l'art, el patrimoni,
allà on participava. Atès que des de la pairia de Cervera hi ha la voluntat de reconèixer públicament el títol pòstum a la professora historiadora Maria Teresa Salat Noguera com a filla predilecta de la ciutat de Cervera per a la seva aportació a la història i divulgació del patrimoni històric i artístic i documental de Cervera. Atès l'exposat, el PAE en cap, previ informe de la comissió informativa corresponent i amb el suport de les entitats següents que formen part del registre d'entitats locals i altres institucions de la ciutat, proposa al ple municipal l'adopció del següent acord. Primer, otorgar a títol pòstum a la professora i historiadora Maria Teresa Salat i Noguera el títol de filla predilecta de la ciutat de Cervera, tenint en compte els articles del capítol 4 del procediment de concessió d'honors i distincions del reglament de protocol, honors i distincions de la Pairia de Cervera, amb l'aprovació i suport a data d'avui, 9 de novembre, de les entitats i institucions següents. Agrupació Sant Major, Amics de la Sardana de Cervera, Arxiu Comarcal de la Segarra, Associació Amics de la Música, Associació Amics de Sant Francesc de Cervera, Associació Amics de Sant Magí, Associació Cultural Els Bombollers de Cervera, Associació Cultural Grep Teatre, Associació Cultural La Nova, Associació Cultural Talons S. Fei Cultura Cerverina, Aula d'Extensió Universitària i Canceller d'U, Vall d'Espases de Cervera, Vall de Gitanes de Cervera, Biblioteca Comarcal Josep Finestres, Campaners de Cervera, Centre Excursionista de la Segarra, Centre Obrer, Centre UNED de Cervera, Colla Sardanista i Jovencell, Comissió Orgue per la Santa Maria de Cervera, Cofradia de l'Àguila de Cervera, Conservatori i Escola de Música de Cervera, Coral Ginesta, Coral Infantil Nova Cervera, Coral La Cetània, Diables de Cervera i Carranquers, Escola de l'Estel de Sant Guim de Freixenet, Grup de Gegants i Grallers de Cervera, Institut Antoni Tarroja, Llar d'Infants Arrel, Museu Comarcal de Cervera, Òmnium Cultural Segarra Urgell, Parròquia de Santa Maria de Cervera, Patronat de la Passió de Cervera, Servei Educatius de la Segarra i el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, Trabucaires de Cervera, Xarxa Cervera. Segon, consensuar amb la seva família la data, en aquell moment de dilluns de 5 de febrer del 2024, a les 6 hores, coincidint amb la Festa Major de Santíssim Misteri, per a fer el lliurament solemne del títol de la filla predilecta de la ciutat en un acte públic a la sala de plens de la Pairia de Cervera. Tercer, donar reconeixement d'aquest acord a la seva filla, a la seva família, Lluís Vázquez Puello i Núria Vázquez Salat, a la qual cosa en comunicació per al vostre coneixement i els efectes escenaris. En cap, Jean Pomés, Cervera, 9 de novembre. Va ser la proposta aprovada en ple del 27 de novembre de 2023. Ara doncs, passem a la lectura dels amics i familiars i les persones que coneixen a la Teresa en els seus diferents àmbits. La primera persona que sortirà a parlar és el Max Turull, que és professor de la Universitat de Barcelona, que ha ocupat diferents càrrecs, la direcció i gestió acadèmica i a nivell local. Va ser creador l'any 1989 del Centre Municipal de Cultura i impulsor alhora del patrimoni del Patronat Municipal i Durant i Sant Pere, des d'un ajuntament amb la Maria Teresa Salat, s'inicià l'obertura per primer cop de la casa Durant i Sant Pere i es forjà la base de l'actual Museu Durant i Sant Pere. Sisplau, Max. Hola, molt bon dia. En primer lloc, vull agrair el gran honor que se'm brinda de participar en aquest acte. Vull agrair-li al PAE en cap i a la resta de les persones que han intervingut en l'organització d'aquesta cerimònia. Aquests actes d'avui tenen un format singular, a part del format institucional, tenen un format especial i tenen una mica, tenen quelcom de geogràfic, diguem-ho així, i tots ens entenem. Però això és un risc també i és el de pecar d'accés. Per això he preferit particularment escriure la intervenció per ponderar bé els adjectius i els adverbis, perquè com historiadors, diguem, resplandeixi el que va ser, diguem, resplandeixi la realitat, tot i que és evident que la realitat tots la llegim
des d'una perspectiva determinada. El títol de filla predilecta que s'atorga a la Maria Teresa Salat Noguera penso que és del tot merescut i sintonitza, com és desitjable i com és evident, amb la llista d'entitats que s'han associat en la petició, amb un sentiment d'una part important, molt important de la població. Recordo molt bé l'onada de simpatia i d'emoció que va suscitar la seva mort l'11 d'agost de l'any passat. El seu estimat temple gòtic de Santa Maria es va convertir en l'escenari natural d'un comiat sincer, emocionat i multitudinari. Aquells mateixos dies, a correcuita, però amb un resultat reeixit i del que ens sentim orgullosos, publicàvem un dossier de la revista Segarra dedicat a la seva memòria. El que havien de ser 6 pàgines es van convertir en 16, crec que no ho havíem fet mai, i donàvem cabuda a les expressions d'agraïment i de record d'una vintena llarga de persones que l'havien coneguda i tractada. Glossàvem la seva personalitat, el seu perfil biogràfic i vital i el pas per les diferents associacions, grups, institucions per on va passar i va deixar petjada. El seu marit, el Lluís, i la filla, la Núria, a qui vaig haver de molestar en aquells dies, ens van deixar un munt de fotografies personals i familiars que mai fins aleshores no havien estat difoses i que van fer el dossier encara més personal, íntim i emocionat. Després de l'experiència europea amb la seva parella, amb el Lluís Vázquez, la Teresa aterrava de nou a Cervera el 1978 amb les oposicions a catedràtica acabades de guanyar i amb la seva filla Núria, que deuria tenir no sé, un any o molt poc més d'un any. Que sí? Com a estudiant d'història, que era jo, vaig conèixer les seves publicacions que havia fet amb la Blanca Cunyer i l'Arxiu Comarcal sobre didàctica de la història, el que avui diem didàctica de la història. Però quan més contacte vam mantenir va ser des del 1989 amb la creació del Centre Municipal de Cultura i poc després, com s'ha dit, amb la del Patronat Duran i Sant Pere. I des d'aleshores fins l'últim moment, 34 anys. Temps perquè les nostres vides s'hagin creuat en múltiples ocasions. CMC, Patronat, Miscel·lània, Guia Històrica, Antic i Nou Segarra, les històries gràfiques, l'Espillera, l'EFES, Santa Maria, més publicacions, actes, reunions, converses, telefonades, whatsapps. No puc deixar d'explicar l'anècdota que publicava en aquest dossier que abans he esmentat d'unes hores abans que ens deixés, quan semiconscient només, encara se li van obrir els ulls com unes taronges i no és una exageració ni una figura retòrica, quan li vaig explicar que el nom de patrimoni històric arquitectònic, entre cometes, ara, i encara és així, designava de manera oficial una àrea política del nou cartipàs de la Paeria. Quan li vaig explicar això, el llit va obrir els ulls amb una reacció espontània, amb un acte reflex de sorpresa i de, bueno, de sorpresa i positiu, naturalment. Al llarg de més de 40 anys, la Teresa va ser activa i present en molts camps del món cultural. En l'àmbit educatiu, a l'Institut, a la UNED i a l'Aula d'Extensió Universitària, alternant la docència, la gestió i la direcció i la didàctica i la innovació docent. Com s'ha dit, en el CMC i el Patronat Duran i Sant Pere, en el Museu Comarcal, en la recerca i en la divulgació històrica i històrico-artística, amb diverses publicacions, articles, llibres, guies, etc. En el teatre, amb motius històrics i també a la passió, en el món de l'art, amb crítica i divulgació, en la vida i l'obra de Duran i Sant Pere, Sant Magí, amb l'Espillera, i segurament encara me'n deixo alguna d'aquestes entitats, segur, disculpeu-me si és el cas. I per damunt de tot, de totes aquestes activitats, aquests compromisos, com coronant-les, com una corona, va ser activa en la conscienciació sobre la importància de conservar i difondre el nostre ric patrimoni històric. I dic històric deliberadament com la suma de l'artístic, l'arquitectònic, el monumental, el documental, etc. Aquesta penso que era la batalla de totes les batalles. Seria molt llarg, i ara no hi vull insistir més, narrar i glossar tot allò que va fer i els àmbits en què va actuar. Em quedo amb un record molt recent i vívid, molt significatiu, de la seva trajectòria. El llibre sobre Santa Maria que amb el Jordi Sàrries, la Maite Puig,
un servidor, clar, i sobretot ella, és clar, com a autora i ànima del projecte, i el pròleg, per cert, de la Maria Garganté, que intervindrà a continuació, i la teatralització amb aquella figura memorable de Pere III que va fer el Xavier Hidalgo. Aquest llibre es va publicar sota els auspicis, el llibre de Santa Maria, sota els auspicis de la parròquia de Cervera al febrer del 22. Aquest episodi ho sintetitza tot, penso, recerca, coneixement, rigor, divulgació, didàctica, història, història de l'art, Cervera, passió, humanitat, simpatia, humor, en fi, bon rotllo, com dèiem abans i com també deia encara ella, bon rotllo, amb tot el que això implicava. La presentació del llibre, que per cert es va exaurir una setmana després de sortir, perquè vam constatar el que era obvi, que més enllà de Santa Maria, la Teresa era la Teresa, la presentació del llibre, dic, va tenir lloc en el mateix temple de Santa Maria, va ser un acte singular, la veritat és que va ser singular, presentar un llibre amb una església monumental com aquesta, amb la taula dels intervinents davant de l'altar, realment era especial. Aquesta presentació del llibre es va convertir, i els que hi éreu, molts dels que sou avui també aquí, ho recordareu, en un homenatge en vida a la Teresa, i aquests són els importants, els homenatges en vida. Un any i mig després, com he dit, Santa Maria s'omplia de nou per acomiadar-la, Santa Maria, una vegada i una altra, amb tots els seus racons, visibles i poc visibles, amb 700 anys d'història. Amb aquestes paraules d'avui, voldria posar en valor no només el què, que és el compromís de la Teresa amb Cervera, en tots els àmbits que he esmentat, sinó que també voldria posar en valor el com, el què i el com. Es podria fer tot aquest què de manera neutra, grisa i fins i tot brillant i eixuta i solitària, però tots els que la vau tractar estareu d'acord que la Teresa va ser una persona vital. La paraula que em suscita, el terme que em suscita més aviat és vida, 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 apassionada, plena d'energia, enèrgica, valenta, plena vessada de coratge. La llarga lluita amb la malaltia va ser un exemple per a molts, compromesa, fidel, convençuda i sempre amable. Vaig acabant. M'agradaria que en el futur es recordés no només que Maria Teresa Salat és filla predilecta de Cervera, sinó que m'agradaria que recordés per què ho és, filla predilecta de Cervera. I ho és pel seu compromís amb Cervera, especialment, per la salvaguarda del patrimoni històric. Aquest element, el del patrimoni històric, sempre latent en la seva vida, havia anat madurant amb els anys i en certa mesura venia a sintetitzar tots els altres. Però, i al capdavall, ens preguntem o em pregunto per què tot això, per què? I he pensat sovint el per què una persona com la Teresa fa això, per què el meu pare, d'una altra manera no tan vital ni molt menys, feien aquest tipus de coses, per què la Teresa fa això? Podem teoritzar que conèixer la història i defensar el patrimoni històric és una lluita política que té per objectiu la qualitat de la vida de les persones, fins i tot de totes les persones. Podem teoritzar i racionalitzar que defensar-lo acabi impactant, ni que sigui indirectament, en la vida d'aquestes persones, o sigui, dels ciutadans. I podem teoritzar que l'important són les persones, no les pedres, i que hem de posar les pedres al servei de les persones, i no al revés. Això està molt bé, de debò, i crec en això, no us penseu, i crec molt el que acabo de dir. Però hi ha una altra dimensió. Jo crec que el compromís de la Teresa amb Cervera es devia a un simple i gran acte d'amor. Amb tot el que vol dir amor, amb allò irracional i primari, perquè és emocional. Què és l'amor? Un sentiment irracional i primari. Un amor per Cervera, més enllà dels monuments, de la història i de les persones, algunes meixants i miserables, però moltes no. Cervera com una abstracció que s'alimenta i que pren vida pròpia i alhora com una realitat present i tangible. Com deia, doncs, penso que la relació de la Teresa amb Cervera era fruit d'un acte d'amor. I com diu el poeta,
un no s'enamori de la més vella, sinó que la més vella és aquella de qui t'has enamorat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A continuació, pren la paraula Maria Garganté Llanes, professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, historiadora d'art i presidenta de l'Espillera Fòrum Estudis Sacarrencs. Bon dia, Lluís, Núria, germans, familiars, autoritats, amics. Voldria començar també expressant el meu agraïment al PAENCAP per, en un acte importantíssim, però que és un acte molt de ciutat, molt de la ciutat de Cervera, ens hagi convidat, sabedors que des de l'Espillera Fòrum d'Estudis Segarrencs també doncs, volíem participar doncs, en l'homenatge a la Teresa Salat, ens hagués convidat doncs, ja de seguida a introduir aquesta dimensió comarcal també important de la figura de la Teresa. De quin passat heretem la nostàlgia? Aquest vers és l'inici d'un poema d'Isabel Solsona, que la Teresa em va fer descobrir just a les acaballes del segle XX, quan, durant poc més de mig any, servidora venia cada dia des del septentrió de la comarca per treballar a la llavors casa Duran i Sampere en uns moments de trànsit cap al que havia d'esdevenir més tard el Museu Comarcal de Cervera. Cadascun dels qui som aquí parlaríem segurament de la nostra Teresa més personal i íntima, però avui jo no ho faré, perquè considero que fer-ho, en el meu cas, doncs seria potser abusar del privilegi de tenir la paraula i poder explicar quina era la meva Teresa, com si això comportés algun tipus d'exclusivitat. Però és que aquí residia també i en part la seva màgia, saber fer-nos sentir a cadascú de nosaltres persones especials i úniques, per la qual cosa efectivament tots tenim la nostra Teresa. Però si avui prenc la paraula és en representació de l'Espillera Fòrum d'Estudis Segarrencs, entitat d'abast comarcal en el sentit més ampli i de la qual la Teresa en fou sòcia ja des dels seus inicis, tant del pretèrit Fòrum Espillera com també del Centre d'Estudis Segarrencs, abans que les dues entitats esdevinguessin una de sola i la que és avui mateix. La Teresa va participar-hi sempre de manera entusiasta, venint a totes les assemblees que podia i que presencialment acostumen a congregar només a una petita part dels associats. I va promoure i donar suport a múltiples iniciatives, activitats i a diverses candidatures que optaven al Premi Sicarra, l'origen del qual fou l'adquisició en subhasta pública de la moneda Sicarra l'any 2011 per part de l'Espillera i la Fundació Jordi Casas i Llebot, les dues convocants del Premi, i amb la finalitat de dur a la comarca i en retirar del col·leccionisme privat aquest antiquíssim testimoni del segle III abans de Crist, que es convertia així mateix en un dels fets lingüístics, un topònim que s'ha mantingut durant més de 2.000 anys, del país. Així mateix, la moneda fou cedida en dipòsit al Museu Comarcal per tal que fos accessible a tota la ciutadania. Tornant al premi, que sempre hem volgut celebrar en diferents indrets de la nostra comarca extensa i premiar-ne persones i entitats més enllà dels límits administratius, qui millor que la Teresa hauria pogut llegir la glosa l'any que la candidatura premiada fou la de Seny Major i que vam entregar a Sant Guim de Freixenet? O qui l'hauria pogut fer, ni que d'entrada la féssim totes dues, però la major part dels coneixements i l'ànima li posava ella, l'any que el premi va recaure en la seva estimada galeria La Cerverina d'Art i que vam entregar a la terrassa del museu? Tots tenim unes tecles que ens ressonen amb més força i a la Teresa l'apassionaven l'art i el patrimoni, dèries que compartíem, per la qual cosa des de l'Espillera sempre podíem comptar-hi per una taula rodona sobre patrimoni
o per col·laborar amb la iniciativa dels artistes del Pas per l'Art de Santa Coloma de Queralt, per posar-ne un exemple. Des de la seva vocació docent i investigadora, com a historiadora que ha estat, la Teresa sempre va creure en la força i el caràcter simbòlic que tenen el patrimoni i en la seva capacitat per poder representar també simbòlicament una identitat, per la qual cosa n'estava convençuda que estimar el patrimoni revertia també en l'estima al país, en la ciutat, en la comunitat, en definitiva. Ras i curt, que el patrimoni podia ser escola de ciutadania i també catalitzador, com no, del lliure pensament. Però la mirada de la Teresa ha estat més ampla en molts més sentits. És la mirada d'aquelles persones que sempre tenen la capacitat d'anar més enllà. Aquell do que només està reservat a les precursores. I ella se sentia interpel·lada per múltiples aspectes que atenyen a la comarca, perquè mai va deslligar-se'n o mai va deslligar-se de la dimensió comarcal que també suposava el fet de ser Cervera, perquè Cervera no està a qualsevol lloc i el lloc sempre compta. Potser per això va voler que casa seva mirés no tan sols a la ciutat de Cervera, sinó a tota l'obertura del paisatge segarrenc de la vall de l'Ondara. La seva era una mirada sempre transversal, creativa, extraordinàriament creativa, compromesa, inspiradora, necessària, molt necessària, i ens falta. Tot això en un moment en el qual cal repensar moltes coses, un moment de repensar molts aspectes sobre la comarca, sobre el país, un moment en el que probablement les antigues divisions administratives ja se'ns han fet curtes i les també encara més antigues divisions provincials fins i tot obsoletes. Tot plegat en un moment de trànsit també que ens ha de dur a contemplar nous horitzons de possibilitat. Horitzons de possibilitat que la Teresa sempre també doncs, havia recolzat de manera entusiasta i entre els quals, qui ho sap, hi hagués també doncs, la possibilitat de fer xarxa o una major possibilitat de fer xarxa i mancomunar serveis en base a comarques històriques i naturals. Probablement tot això tindria un sentit i ens faria també doncs, estar més connectats i més conscients doncs, amb la terra i repensar també doncs, el propi sentit de comunitat. La Teresa ha estat aquella mirada intel·ligent capaç de salvar doncs, allò que seria insalvable. De fet, deia el gran homenot d'Agramunt, de l'Agramunt Segarrenc, també, Guillem Viladot, un país, un poble, una persona no s'improvisen. Són fruit de tot allò que ens ha precedit. Pedra sobre pedra, terra sobre terra, arrel dins l'arrel. D'un homenot d'Agramunt a una donassa de Cervera i de la Segarra. Res en la Teresa era improvisació o deixadesa, ben al contrari, compromís, entusiasme i reitero una mica el que ha dit el Max, l'amor, que l'amor sovint pensem que és un recurs retòric que a vegades fins i tot ens fa una mica de vergonya d'incloure en determinats discursos, però sense amor o sense l'expressió de l'amor no hi ha res mínimament sòlid que pugui aguantar-se. La Teresa ho sabia, la Teresa ho expressava sense cap tipus de pudor, ho transmetia i des de l'Espillera, Fòrum d'Estudis Segarrencs, des de la comarca, la seva també comarca extensa, històrica i natural, només podem que fer-li i donar-li sincerament les gràcies. Gràcies.
gràcies. Ara és el torn d'Anna Bellido Miralles, és tècnica i coordinadora del Centre Municipal de Cultura, on va treballar conjuntament amb la Teresa, traspassant les seves vinculacions de la part professional a la part més íntima i personal de la Maria Teresa. Bon dia a tothom. Jo voldria que aquest acte fos diferent. Reconèixer la persona, la professora, la companya i l'amiga, Teresa Salat, però que ella estigués aquí, asseguda, amb el seu saber estar, amb la seva mirada de complicitat i amb el seu somriure d'agraïment. La Teresa mereix el reconeixement de la seva ciutat. Ens ha obert els ulls de la història, ens ha fet sentir passió per qui som i el que tenim, com a còmplices d'una aventura de vida i hereves d'un passat comú. És així. La Teresa ens ha fet sentir importants, contingents, necessàries. Estimava la seva gent, ens estimava, i aquest és el llegat que ara en tenim. Un llegat que a uns els hi feia arribar a l'institut com a professora, a d'altres en el decurs d'un passeig per les descobertes, com a historiadora, o a través de la seva lletra, com a divulgadora d'una manera de fer que avui esdevé testament. I fins i tot, senzillament, compartint escena al teatre, taula a soles o en grups o amb entitats. Compromesa, engrescadora, impulsora. La paraula de Teresa Salat ens ha fet créixer, ens ha fet dignes. Des de que la vaig conèixer, la nostra relació comença l'any 1999 al Centre Municipal de Cultura, em vaig contagiar d'aquella il·lusió que ella tenia amb el que feia, amb el que explicava i amb el que escrivia. Fins i tot feia entrar el cuquet per la història a qui no li interessava. Quan intervenia la Teresa, era impossible no contagiar-se del seu entusiasme. De les seves publicacions, vull recordar de manera especial els tres còmics: Cervera, quina història, Viatge a l'origen de la Generalitat i la Universitat de Cervera, on a través de l'arxiver Magí i de la seva neboda Magda ens explica com millor sabia fer ella, de manera divertida i rigorosa, la història de la ciutat. Si dic que Cervera s'ha quedat orfe o que la ciutat en general té aquest sentiment d'orfandat, no m'equivoco. Com tampoc m'equivoco si dic que el seu mestratge ens continua obrint els ulls, ens empeny a millorar, defensar, ser i fer el que cal perquè aquesta ciutat i la seva gent se senti digna de les pinzellades que cadascú, i ella de manera especial, anà deixant en el nostre camí de vida. La Teresa va impulsar molts projectes, exposicions, activitats culturals i fins i tot va somiar algun que altre que no es va fer realitat. Quan estàvem a punt d'estrenar l'obra de teatre, La importància de dir-se franc, li van donar la notícia de la seva malaltia. Però ja va avisar als metges que havia d'estrenar i el que l'haguessin de fer havia de ser després. El problema el tenen els metges que m'han de curar, va espetar. Com a amiga, era perfecta. Escoltava sense fer judici i demostrava als altres el que sentia per ells. D'això també l'estic agraïda. La Teresa era magnífica i Cervera, i jo mateixa, me'n sento orgullosa. Ara, per acabar, permeteu-me que llegeixi un poema d'un poeta francès de finals del XIX, Charles Péguy, que descriu el que crec que avui li agradaria dir-nos. La mort no és res, només he passat a la cambra del costat. Jo sóc jo, vosaltres sou vosaltres. El que he estat per vosaltres ho seré sempre. Anomeneu-me pel nom que sempre m'heu anomenat. Parleu-me com sempre ho heu fet. No feu servir un to diferent, no us poseu solemnes o tristos.
Continueu rient del que ens rèiem junts. Pregueu, somrieu, recordeu-me. Pronuncieu el meu nom, a casa, com sempre heu fet, sense èmfasi ni angoixa. La vida significa el que sempre ha significat. L'eix és el que sempre ha estat. El fil no s'ha tallat. Per què està fora del vostre pensament? Tan sols perquè no em veieu? Jo us espero. No sóc pas lluny. Només a l'altra banda del camí. Gràcies. Moltes gràcies, Anna. Abans de passar al torn d'intervencions de la família, projectarem unes fotografies de lo que és la vida de la Maria Teresa. Ja passem al torn d'intervencions de la família. En primer lloc intervindrà l'Antoni Salat i Noguera, germà de la Teresa. Quants records i bons moments viscuts certament, al llarg de la seva vida. Bon dia a tothom, pare i cap, consistori, família,
amics i amigues de tot cor. Permeteu-me que us obri una mica la porta de casa nostra, com a germans, de la infantesa fins al dia d'avui, que hem viscut amb la Maria Teresa. La Maria Teresa era la germana gran, ja de ben petita, i això ho feia saber a tot el que suposava. Tres germans la seguien, Josep Maria, Joan, allà, un servidor. Per a nosaltres era la nena, sempre. Estudiosa, responsable, li agradava molt llegir. Tenia el seu racó a l'habitació amb els llibres d'estudi i de passatemps, que l'ajudaven a formar-se, a entretenir-se, posant un fonament que desenvoluparia al llarg de la seva vida. Estudiava i es preocupava per la formació que anava realitzant, però també passava bones estones divertint-se i jugant. Li agradava vestir bé, amb un toc peculiar que va mantenir sempre. De ben petita, però, tenia el seu caràcter i no li agradava fer les feines de casa, que corresponien en aquella època a una bona mestressa de casa. Per a ella tots érem iguals i es tocava a tots fer la mateixa feina i col·laborar-hi. Certament era el preludi d'una manera de viure, d'actuar, de fer, de veure les coses com a dona. I això ho va mantenir al llarg de tota la seva vida. Fomentava les amistats, algunes de les quals van perdurar sempre. Una gran companya i amiga. Amistats que es van generar un dia a l'escola, magisteri, a la universitat i amb altres indrets. Era una noia amb un gran sentit de festa, de joia, de diversió, de la bona broma. Se les pensava totes, i ben pensades. I si els pares no eren a casa, encara més. No contem anècdotes. De ben jove, era organitzadora, creadora, activa, preparava els aniversaris dels nostres pares sense que ells en sapiguessin res. I se'n sortia molt bé. Li agradava passejar, estar fora de casa, sentir-se lliure amb les seves companyes, gaudir de la vida, viure-la, ser feliç. Li encantava anar de festa amb les amigues. Una infantesa que la va viure plenament, que a poc anava forjant un futur ben divers. Trasfuava Cervera per tots costats. Herència d'un pare, man de Cervera, amb una gran dedicació a la vida d'un poble, i d'una mare amb una sensibilitat especial per tot el que s'organitzaven. La Maria Teresa, fonamentada en una bona cultura i formació universitària sobre història, es va dedicar a investigar a fons la vida i la història de Cervera. Participava en tots els esdeveniments possibles i donava a conèixer la riquesa i la vida d'un poble que sempre ha estimat i que ha fet estimar a tot arreu. Col·laborava en totes les festes,
fins que les seves forces van decaure. Però mai el seu esperit, les seves ganes de participar-hi, de celebrar-ho tot a fons. Cada vegada que anàvem a Cervera, i malauradament eren poques, es preparava alguna visita, alguna novetat, una celebració, ens acompanyava a diferents actes, pletes, passió, concert, actes culturals, de barris, esdeveniments. Sempre hi havia alguna novetat i alguna passejada. No sé com s'ho feia. I si li insinuaven per visitar alguna cosa, ho preparava tot perfectament, amb explicació inclosa. Si algú de nosaltres es posava malalt, mirava de fer-se propera per animar-nos i ajudar-nos, sent conscients, especialment en aquests últims anys, de com es trobava ella. I ho he viscut molt personalment. Quin cor més gran, Maria Teresa. Les abraçades tan fortes i significatives que donaves, les donaves a nosaltres, però que les donaves a tothom, eren testimoni de la teva estima a totes les persones. Ens vam quedar sorpresos de com vas assumir la teva malaltia. Quan ens ho vas comunicar a la família, com vas viure el dia a dia, quina enteresa, i continuaves col·laborant i participant amb tot el que podies i, sobretot, tractant-se de Cervera. Ens envejava veure't amb aquella força interior que no sabíem d'on sortia. El cos no et responia per res, però el teu esperit era molt més fort i et tirava davant. Volies viure. Vas ser molt conscient i tenies molt assumida la realitat que estaves vivint. Els de pal·liatius els deia: no vull que m'ajudeu a morir, vull que m'ajudeu a viure. Van ser significatives les seves paraules en un moment determinat que traspuaven el seu interior i el seu estat d'ànim. Estic en pau. Com havies viscut, ens vas deixar, emportant-te un tros de família i de Cervera en el teu cor. Els teus germans. Moltes gràcies. I ara intervindrà el Lluís Vázquez Puello, marit de la Maria Teresa. Bé, jo, per variar, voldria donar unes pinzellades de lo que va ser la nostra vida junts, per explicar una mica algunes vivències que vam tenir, alguna anècdota, i sobretot expressar com era ella des del meu punt de vista. Ella va néixer a Cervera, com bé sabeu, i jo a Lleida. Aleshores, ens vam conèixer fent magisteri a la Normal de Lleida. De seguida ens vam agradar un amb l'altre i l'any 64, parlo ja de molt temps, vam fer les oposicions a magisteri, que les vam traure, i ens vam comprometre. Vam estar un any treballant amb l'escola que ens havia tocat i vam decidir continuar estudiant. Ella se'n va anar a Barcelona. A mi em va sortir una feina a Saragossa
que em permeté estudiar i assistir a classe. Vam parlar, quan ens trobàvem, de que clar, estàvem molt malament que estiguéssim separats, no ens trobàvem bé. I ella va ser la que es va sacrificar i va demanar el trasllat d'expedient de la Universitat de Barcelona a la de Saragossa quan va acabar els dos primers cursos que abans es deien els comuns. Una vegada a Saragossa, vam estar naturalment vivint separats, fins que vam dir, escolta, és una tonteria, ens podem casar, continuar estudiant i treballant, treballàvem els dos, i estarem millor. I això ho vam fer, ens vam casar l'any 70. La vida a Saragossa en aquell temps era molt diferent a la que es vivia a les ciutats catalanes, però era magnífica. Jo me'n recordo que disfrutàvem de tot l'equipament cultural, això sí que no hi havia diferència aquí, de l'equipament comercial. Saragossa era una ciutat de tipus mig que tenia de tot, i tenien un esport que deia jo, que era ir de vinos. Ir de vinos consistia en que juntaves amb la colla i anaves a dos o tres, perquè més ja seria una mica perillós, dos o tres bars, prenés un vaset de vi i demanaves la tapa típica d'aquell bar. Això li encantava a la Maria Teresa perquè li agradava molt socialitzar i tenir una gran avantatge sobre els altres perquè li era molt fàcil. Però, clar, la vida a Saragossa, vida d'estudiant i de treballador, vida d'estar amb els amics, el teatre, no era tot el que volíem. Sentíem que ens faltava alguna cosa, era en el temps de la dictadura i no ens acabava de convèncer el tipus de societat en la que estàvem. I vam sol·licitar una plaça per anar a treballar a l'estranger com a mestres i ens van donar a Holanda. Nosaltres havíem demanat primer Anglaterra per l'idioma, Alemanya també per l'idioma, o Suïssa. Ens van donar a Holanda. Bueno, cap a Holanda. Això va ser l'any 73, o sigui, tres anys després de casar-nos, ens vam anar cap a Holanda. Allí ens preguntàvem, mentre anàvem de viatge amb el nostre cotxe, ens preguntàvem com ens rebria, perquè clar, vist el que passa aquí amb els emigrants, també pensàvem que potser també passaria. Però a l'arribar i estar un temps allí vam veure que en realitat ens rebien molt bé. Hi havia dos col·lectius que no els rebien tan bé. Un eren els turcs i l'altre els alemanys, per motius diferents. Sobretot la gent gran odiava els alemanys. El que passa és que els holandesos, com a grans comerciants, pues, quan venien al mercat de la nostra ciutat, que estaven a 4 quilòmetres de la frontera alemanya, els atenien el més ràpid que podien per a veure si els podien fer negoci amb ells. Però bé, bueno, el director de la nostra escola no havia tornat a Alemanya des de l'any 45, que va veure com sortien les tropes pel carrer principal de la ciutat. Allí, de seguida ens vam adaptar perquè culturalment era com aquí, o com era a Saragossa, amb una excepció que explicaré ara, socialment era molt diferent, perquè clar, començàvem a treballar a les 8 del matí, a les 12 dinàvem i a les 6 sopàvem. I a les 8 començava la vida cultural, al teatre o al cine o a un concert o esportiva. Jo era d'un club i anava pues, a entrenar amb el club a partir de les 8 del vespre. Allí disfrutàvem molt de l'oferta cultural que tenia, tot i ser una ciutat molt més petita que Saragossa, molt ben organitzada, i ella de seguida es va fer amigues amb els holandesos que ens envoltaven i vam llogar un pis a l'arribar amb un barri de 25.000 persones en el que hi havia un centre comercial i un bar per 25.000 persones. O sigui, per això
Això deia que era l'excepció de la vida de Saragossa. No? Allò estava a les afores, vol dir que necessitàvem el cotxe cada vegada que anàvem cap al centre o a treballar. Bé, amb el temps vam veure que potser ens agradaria més viure al centre de la població, de la ciutat, i ens vam decidir, vam comprar una casa en un barri tot d'holandesos, naturalment. Que clar, jo m'imagino, segons ens van dir ells quan ens van conèixer després, que deien, ui, venen uns estrangers, una mica el que passa ara. Però, clar, quan vam veure que nosaltres respectàvem profundament a tothom, ells ens respectaven a nosaltres, i sobretot la Maria Teresa, amb els seus ulls clars i bonics i el somriure continu que tenia, no tenia cap problema, de seguida la van acceptar. Hi havia veïns que només deien bon dia i bona tarda, però es ve que no es trobaven malament amb nosaltres. I va ser graciós perquè anàvem naturalment als comerços del carrer a comprar, a la panaderia, a la carnisseria, i ja ens coneixien, ens veien la dificultat en parlar holandès, que no el parlaven bé, però intentaven entendre'ns. Bé, allà aquell carrer va succeir el més bonic que va succeir a la nostra vida, que va ser el naixement de la Núria. I, perquè veu com són els holandesos, la panaderia ens va regalar un pastís enorme. I el més graciós és el carnisser, va dir, bueno, jo no tinc flors, aquí teniu dos bistecs, també grandíssim. Bueno, pues, estupendo. Gràcies, ple de flors tota la casa, els veïns, tots els aparells que regalen als crios quan neixen, que si culleretes, que si el vaset de plata, en fi, molt holandès. Bueno, al néixer ens vam dir, bueno, què fem? Hem de tornar cap a Catalunya. I van dir, bueno, ens fiquem dos o tres anys més i tornem. I això no va ser així. Vam tornar, però d'una forma precipitada. Precipitada perquè feia temps que no convocaven oposicions a secundària i de pronte les van convocar. I la Maria Teresa va decidir presentar-se, perquè l'agregat cultural de l'ambaixada, que era el nostre cap, resulta que li va dir, no et preocupis, si trobes les oposicions et podràs quedar aquí. Això no va ser veritat. Li van dir, escolta, si vols aprofitar les oposicions que havia aprovat, has de prendre possessió i tornar cap allà. Clar, un any que havia nascut la Núria, torna cap allà i jo no podia tornar tan ràpid, perquè teníem algunes coses a Holanda, entre ells vendre'ns la casa. I ens vam separar un any. Un any va viure aquí ella a Cervera i jo vivia a Holanda. Com que a ella li agradava molt París, de quan en quan ens trobàvem a París, això era molt romàntic i a ella li encantava, no? Era, vamos, disfrutava, portava la Núria, que gairebé no caminava, però bé. Però un dia, abans de marxar, ens va passar una anècdota que vull explicar perquè vegueu la relació que tenia entre els dos. Tots els partits polítics que estaven a l'exili, allí feien la seva propaganda a veure si podien agafar acòlits. I es va organitzar un simpòsium de professors d'espanyol a Alemanya i ens vam reunir uns 300, una cosa així, una cosa enorme. I nosaltres, la Núria tenia dos o tres mesos, vam decidir anar-hi, no la podíem deixar, i ens la vam endur amb el cabasset del cotxe que portàvem, i la portàvem a la reunió allí, la deixàvem al costat nostre, i allí estava. I en un moment d'una pausa, la Maria Teresa se'n va anar a parlar amb algun dels assistents, i se'n va apropar una persona, diu, què, mucho trabajo, te da? Dic, no, lo que passa que jo li estava canviant els bolquers. Diu, lo que passa que s'encontrarà millor. Diu, soy el camarada Basilio. El camarada Basilio, bueno, jo me llamo Luis, tal. I llavors ve la Maria Teresa. I dic, mira, Maria Teresa, és el camarada Basilio. I ell diu, oye, és tu companyera? Ui, clar,
estàvem acostumats amb aquesta terminologia, no? que aquí només la veiem amb les pel·lícules que ens ficaven dels russos, que a més tots eren dolents, eh? I quan va marxar vam estar fent broma, no te dic compañero, compañera, no sé què, però al cap del temps ens vam adonar de que sí que érem companys, a més de marit i muller, de que sí que teníem aquesta relació de companyia. Això ens permetia estar sols, junts, sense que ens avorríssim, com si diguéssim. Érem molt bons amics, a més, no sé això que a vegades es diu, però era així. O sigui, teníem una especial relació. Bueno, tornem a Holanda, jo al cap de l'any ja vam vendre la casa, vam tornar i va començar la vida a Cervera. En un principi havíem pensat, una bogeria, perquè no era així, d'instal·lar-nos a l'Empordà perquè estava a prop de la frontera i ens agrada molt viatjar per tota Europa. Havíem viatjat, clar, quan estàvem a Holanda, tots els dissabtes a 2 hores de d'on vivíem, o a Alemanya o a Holanda, ens ho visitàvem tot, ens encantava. I per fi vam ser més raonables i ens vam instal·lar a Cervera. A més, aquí havíem comprat un pis fa un parell d'anys, o sigui que no hi havia color, no? Ens vam instal·lar aquí. Clar, una vegada aquí vaig veure el que era la Maria Teresa, la cerverina, no? Es va ficar en tot, com molts han dit els que han intervingut abans que de la meva intervenció. Va ser, com a professora, era per mi i per molta gent una magnífica professora. I això ho puc dir perquè veia com preparava les classes i per lo que m'han dit exalumnes seus, de lo bona professora que era. Sí, calia que me ho diguessin perquè jo ja ho sabia, no? Però era molt bona professora. I era molt bona professora per moltes coses, a part de la preparació i de lo bé que s'explicava, perquè era una gran divulgadora. També ho era perquè, si podia, explicava les coses a nivell local. Jo sempre me'n recordo que quan explicava el modernisme s'emportava els alumnes per Cervera, a part de les grans obres modernistes que tenim, com el sindicat, a Cal Batalla, que era una botiga modernista, una perfumeria que havia allà a la plaça Sant Miquel, que no sé ni com es diu, que també era tot modernista, les rutes que fèiem, jo fent les fotos i ella apuntant coses dels edificis modernistes de Cervera. Clar, llavors els alumnes ho vivien de primera mà de coses que havien vist i que tenien al seu costat. A part de bona professora, va començar a fer altres activitats que han explicat aquí, com era escriure sobre coses de Cervera, participar juntament amb el Ton Granell amb aquells 3 còmics que els vaig viure com ho preparava i com s'instruïa, una gran visitant de l'arxiu de Cervera. Va ficar-se en activitats culturals, teatre sempre li havia agradat. Durant també, a part de portar els alumnes per Cervera per ensenyar-los el que teníem aquí de patrimoni, que coincidia amb l'explicació del tema que estaven donant, també se'ls emportava d'excursió, que m'havia oblidat de dir-ho, al seu estimat París. I no sé, a lo millor encara queden per aquí exalumnes que van anar amb ella a París i els portava per tots els museus i tots els monuments. Després va tenir la mala sort de que a finals del segle passat li van diagnosticar artritis reumatoide. Clar, artritis reumatoide no podia donar classe i ella allò la va deixar molt tocada. De tal manera que quan va anar a Lleida a que li fessin l'examen, aquell tribunal que diu si et declaren invàlid o no, ella demanava que a veure si li podien donar una invalidesa que pogués treballar un parell d'hores, de professora. O sigui que vamos, era molt vocacional. Va parar, la van jubilar, i ho dic bé, la van jubilar i va parar.
Ella, naturalment, va començar a donar classes d'art per adults, a participar en totes les associacions que participava i, a més, d'una manera que li deia jo, no m'agrada, Maria Teresa, aquests càrrecs honoraris sense honoraris. Dic, sempre li deia. Però ella era així, no hi havia manera. Què farem? Després, quan va acabar de donar les classes aquestes, escrivia moltíssim sobre Cervera. Quan hi havia un grup que volia visitar Cervera, la trucaven i deien, escolta, que ens donaries una explicació. Encantada de la vida. Va teatralitzar no solament lo de la universitat, ni lo que van fer allò de Pere III a la parròquia, sinó que va ser també el que fan a les ruïnes de Guissona, les ruïnes romanes, també ho va teatralitzar ella, el carreró de les Bruixes, en fi, va participar en multituds d'aquestes activitats. A l'any 2004 jo em vaig jubilar també anticipadament i clar, això ens va donar una llibertat que potser no teníem tanta fins aleshores. Els dos jubilats van començar a viatjar, que era la gran passió nostra, i vam començar a viatjar com a bons. I el que deia abans, com que érem bons companys, estàvem a millor dos o tres mesos fora i érem, com que érem amics, no ens avorríem, no? O sigui, estàvem bé els dos, contactàvem amb la gent local, però ens trobàvem molt bé, molt bé. Com, per acabar, perquè no vull explicar la meva vida que diuen, no? Com ha dit l'alcalde, la seva última dèria, entre cometes, era el mil·lenari de la Carta de Població. Ella tenia un munt d'idees de lo que es podia fer i de lo que farien, de que s'havia d'aprofitar. Jo m'alegro de que estiguin en el cas, jo suposo que la comissió ja està creada, si no hauran de córrer, i que ja tenen localitzats en quines localitzades quines actuacions interessa fer, tant de tipus cultural com de patrimonial o de tipus econòmics per aprofitar i transformar una mica allò que més necessiti Cervera. Bueno, no sé què més dic, a part de que no és el cas de, per exemple, el Marc Márquez, que ha posat Cervera en el mapa, no? Però sí, en el mapa del nostre entorn, sí que va posar Cervera. Petits detalls, d'uns amics que teníem de Lleó, que tant parlar de Cervera em va preguntar que quan, si tenia 50.000 habitants Cervera, va dir no, bueno, no és tant. Fins l'any 22, a l'octubre, va venir una amiga nostra holandesa i va trucar i em va dir, diu, escolta, volem visitar Barcelona i Madrid. Dic, vale, vindré amb una neboda meva. Vale, vale, pues mira, podem anar a Barcelona i trobar-nos allí. I va dir, no, preferiria, si pot ser, de venir també a Cervera, que li vull ensenyar a Cervera a la meva neboda. Bueno, vam quedar una mica, pues vale, ja us portaré jo a l'AVE de Lleida i mireu cap a Madrid. I sí, sí, vam venir, a Maria Teresa, carrer Major amunt i avall, això són les mènsules, en fi, el típic que feia sempre. Per mi, potser la frase que em va agradar més del carinyo que tenia per Cervera és una que va escriure el Xavier Santes Masses amb un article del Segre. Diu, ha mort Maria Teresa Salat, la dona que ens va ensenyar a estimar Cervera. I crec que és la realitat. Si més no, a la família ens la va fer estimar naturalment. I amb els amics i amb moltíssima gent, crec que també. Espero no haver estat pesat explicant la meva vida. Moltes gràcies a tots. Ara
Passem llavors a l'alliurament del títol de filla predilecta de Cervera i del ram de flors per part de la Núria i sent? Se'm sent? Un, dos. Aquests problemes dels micros. Se'm sent ara? Se'm sent? Ara, mentre acaben d'escriure i podran llegir l'escrit, la dedicatòria, estàvem comentant que el ram de flors està dedicat a la Maria Teresa, que vam estar parlant amb la família de quin tipus de flors justament poder que representessin la seva figura. La ginesta, que és una de les coses que a ella li encantava a la flor, no és l'època, he pogut trobar aquest exemplar, que començava justament a brotar ara mateix, però és això, ginesta, flors de cent, també nobulosa, hi havia, la flors de cera, la lila, el lilé, o sigui, tots flors silvestres, que és allà el que li encantava poder, més que les grans floritures i grans coses.
escuet he posat, Maria Teresa, t'hagués agradat molt veure aquest acte de reconeixement cerverí. Gràcies en nom teu. Jo fer-me la dedicatòria, però al mateix temps ja començo, perquè no ens en voldríem anar aquí sense donar les gràcies a tots. Ficar moltes gràcies per donar-li aquest títol a la meva mare, una persona que estimava Cervera i la segueix portant al cor. I en nom de la família no voldríem anar-nos d'aquí sense donar-vos les gràcies a tots. Perquè la meva mare va morir just fa 8 mesos. Han estat mesos molt intensos i al mateix temps molt buits. La pèrdua d'algú tan pròxim com és la teva mare, esposa o germana, és molt dur. Però quan tenia la personalitat i l'energia de la meva mare, encara ho és més. La seva pèrdua es va notar al veure la seva estimada Santa Maria ben enmig del mes d'agost. Ara mateix us voldríem donar les gràcies per tots els que vau venir en aquell moment tan difícil per nosaltres. Però inclús en aquests moments tan gèlids hi ha espurnes de llum. Espurnes com aquest acte. I perquè en nom de tota la família voldríem donar-vos les gràcies a l'honorable alcalde Joan Pomés, a tota la corporació municipal i a les 37 entitats i institucions que vareu recordar de donar-me la meva mare el títol de filla predilecta de Cervera. Tots els que la coneixien sabíem que era cerverina fins al moll de l'os. No només coneixia la seva gent, sinó que perspirava cada una de les pedres d'aquesta ciutat. En coneixia tots els racons, en celebrava totes les troballes i patia per les seves pèrdues. Ningú en dubta de com s'estimava la meva mare a aquesta ciutat. Per tant, ser-ne la filla predilecta n'és un gran honor. Moltes gràcies a tots per fer-ho possible. També, però, voldríem donar les gràcies a tots els que esteu aquí i que els que no han pogut venir per estar al seu costat en els moments tan durs de la seva malaltia, per fer-li costat durant la seva lluita diària en aquesta caiguda lliure que va ser el seu càncer, que per seguir el seu cantó en una batalla que tots sabien que no guanyaria, però tot i així va decidir ficar-hi la seva millor cara i va tirar endavant. Moltes gràcies per totes les vegades que li preguntàveu com estava, que li enviàveu whatsapps per preguntar què havia dit el metge, per celebrar quan les notícies eren bones i per donar ànims quan no ho eren. Patir un càncer és molt solitari i vosaltres ho vareu fer menys, així que us voldríem donar les gràcies. Però sobretot, us volem donar les gràcies per a tots per haver compartit amb ella la seva vida, per haver estat al seu cantó en totes les seves aventures, idees esbojarrades, parades al mig del carrer per compartir 4 frases, trucades curtes i llargues, cerveses fresques després de llargues reunions, celebracions d'actes, obres de teatre, disfresses de carnaval, menjars familiars, molts somriures i encara més rialles. Gràcies per compartir les seves passions i per estimar-vos-la. I no voldríem acabar amb una nota trista, perquè tots els que la vareu conèixer sabríeu que la meva mare no li agradaria. Així que vam decidir, quan escollíem les cançons, que volíem escollir la de La vida de Brian, perquè era una pel·lícula que sempre ens feia escoltar fins al final mentre es ficava a ballar la cançó. Esperem que sempre que escolteu aquesta cançó recordeu que seria exactament el que ella us diria. Moltes gràcies a tots per compartir la vostra vida amb ella. Jo voldria que les meves paraules de Cloenda assenyalar dues coses. La primera, que intentarem alimentar aquest cuc insaciable de treballar per descobrir d'on surt Cervera, d'on va sortir Cervera, de la història de Cervera, perquè per saber on volem anar necessitem saber d'on venim. I segona, que és la recepta de l'amor per el nostre municipi, per la nostra ciutat, per la nostra comarca. Passió, il·lusió, compromís, s'han dit molts adjectius, jo em quedaré amb aquests tres, que serien els ingredients principals per a aquesta recepta d'amor cap a la nostra ciutat. Moltes gràcies a tots per venir i ara us convido amb un petit vermut aquí al costat de la Sala Blanca, com li hagués agradat a la Teresa. Moltes gràcies a tots i a totes.